Bé, dit això, encetaríem el bloc de socioeconòmic amb la ponència Grans parcs fotovoltaics, criteris i condicionants, a càrrec del ponent, el senyor Francesc Carulla Cartanyà, director general de Bluiprom, empresa especialitzada en la gestió des de les fases inicials fins a la final de la seva vida útil, de grans plantes solars fotovoltaiques, d'entre les quals n'hi ha diverses de les que s'estan projectant actualment al Bages. Endavant, Francesc, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies. Suposo que em sentiu. No sé si veiem, hauria de fer, de presentar, de compartir una presentació. Sentim i et veiem correctament. La presentació l'esteu veient? Encara no, potser, oi? Encara no. Ara s'ha obert. Perfecte. Ho veieu bé? Sí, correcte. Sí, perfecte. Doncs espero que també em sentiu bé. En primer lloc, moltes gràcies al Consell Comarcal i a l'Agència Comarcal de l'Energia del Bages per aquesta oportunitat. Gràcies al senyor Zapata per la seva introducció, la seva presentació. I gràcies també als ponents de la primera sessió, que francament vaig trobar que feien una exposició excel·lent, tant el Juanjo Escobar, en representació del Departament d'Empresa i Coneixement, en Ferran Miralles, Oriol Anson, en la ponència del Marc Rotllan també va ser molt aclaridora, i també agrair la senyora Mercè Rius. La primera part de la meva exposició volia ser una mica una presentació de qui som i de què fem. Però permeteu-me abans d'això que agafi algunes de les paraules que ha fet servir el presentador, el senyor Zapata, en relació amb que hem de trobar un equilibri i que no és un equilibri fàcil. Jo, abans de començar, voldria posar èmfasi en que actualment estem en una situació d'un enorme desequilibri en el sentit que estem molt lluny dels objectius que ens imposa o que ens venen a partir de les directrius europees, i estem molt més lluny d'allò que és l'objectiu de llarg termini. L'any 2030 tenia un 50% de producció elèctrica a partir de renovables, i de l'any 2050, que és l'objectiu europeu, que el 100% de la producció elèctrica pugui venir de les renovables. I si estem en un enorme desequilibri, doncs caldrà fer actuacions que ens portin a corregir aquest desequilibri. I és cert que aquest àmbit del debat d'avui és necessari, perquè hem de poder explicar per què hem de canviar coses. I que s'han de canviar coses és evident. És innegable que hi ha una situació de canvi climàtic, és innegable que hi ha una emergència climàtica que... Perdoneu, que em demaneu iniciar un vídeo i pensava que ja estava iniciat. És evident que hi ha una situació d'emergència climàtica. Em sembla que molt pocs ho discuteixen, això ja, i probablement no s'ha de fer cas als que seguissin negant aquesta evidència. I per fer això hem d'actuar. Per tant, està clar, haurem de trobar un equilibri, però és que estem en una situació d'enorme desequilibri. Avui dia estem cremant gas, cremant carbó, cremant fuel. Estem produint energia cremant també urani, i hem de fer una transició cap a un sistema completament diferent. I avui aquesta transició ja és possible. I és possible, primer, perquè hi ha la voluntat de fer-ho, però segon, perquè les energies renovables han aconseguit ser les energies més competitives, ser aquelles energies que sense cap tipus d'ajut en forma de primes en el preu de l'energia, poden competir i poden generar en una escala, a l'escala que necessitem com a societat.
Bé, doncs ara sí que espero que veieu bé la presentació. Explico qui som, amb l'UPROM, molt ràpidament. Som una empresa que ens dediquem a desenvolupar projectes d'energies renovables. El nostre equip, conjuntament, sumem més d'un centenar d'anys d'experiència en desenvolupament d'aquests tipus de projectes. Som un equip convençut de la nostra feina, enginyers, enginyers agrònoms, arquitectes, advocats, tècnics, gent que estem convençuts del que fem i que ho fem amb passió. Entrem una mica, si de cas, en el debat. No? Una qüestió important, la mida i la quantitat d'aquests projectes. I aquí jo volia començar fent una mica de perspectiva, perquè poguéssiu comparar. Està clar que no estarem en situacions iguals, però vull que sabeu, per exemple, que al món la realitat de la implantació de l'energia solar fotovoltaica és que hi ha construïdes plantes d'aquestes dimensions que podeu veure a la pantalla. La planta més gran del món ara mateix supera els 2.200 megawatts de potència i no és un exemple únic. N'hi ha uns quants d'aquest tamany. A l'estat espanyol no tenim projectes tan grans, però sí que hi ha projectes molt notables que superen els 500 megawatts de potència. Això amb una única instal·lació. Què és el que s'està plantejant al Bages? El Bages s'està plantejant un desenvolupament completament diferent, més ajustat a la capacitat i a les condicions del territori. Evidentment, no podríem fer, ni tindria sentit fer projectes com els que us he dit. Però el que s'està plantejant són projectes raonables. Estem ara mateix sotmetent a la ponència d'energies renovables projectes que van entre 0,75, entre menys d'un megawatt i 33 megawatts de potència nominal. Aquesta és la llista, que fins a data d'ahir estava disponible a la web de la Generalitat, on s'informa i es pot compartir, es pot visualitzar perfectament tots els projectes existents a la comarca. Per què el tamany? No? Què determina el tamany de les plantes? Doncs bé, hi ha molts factors, però hi ha algunes qüestions que jo voldria posar de relleu. La xarxa elèctrica és un recurs que és escàs i que cal aprofitar. No podem fer un projecte d'energies renovables a qualsevol lloc, ni per més adient que sigui, podrem construir-lo si no tenim una xarxa elèctrica propera. I aquí hi ha un símil que jo utilitzo sovint, i és que la xarxa elèctrica, és igual que les xarxes vials, té corriols, té camins, té carreteres comarcals, carreteres provincials i té també autopistes. No té sentit pensar que arribem a ser capaços de vestir-nos d'energies renovables pensant en utilitzar únicament els corriols i els camins i no utilitzar les autopistes. Les autopistes són les infraestructures de la xarxa elèctrica de distribució de més elevada tensió i de la xarxa elèctrica de transport. I aquestes infraestructures són infraestructures que suposen una barrera d'entrada. Una barrera d'entrada perquè el cost d'obrir aquestes infraestructures és elevat. Per tant, necessitem fer projectes d'un tamany que faci viable l'obertura, connexió en aquestes infraestructures. Podem pensar no cal utilitzar-les. Ho podem pensar si no estem realment compromesos amb l'objectiu que es va explicar clarament a la primera sessió i que us he dit. I és que volem que l'any 2030, i això està a la cantonada, el 50% de l'energia que consumim, de l'energia elèctrica que produïm, provingui de renovables. Un altre motiu és els impactes. És veritat que una planta d'un tamany gran és gran i que els seus impactes també estan associats amb aquest tamany. Però en el seu conjunt, 10 plantes que tinguessin una desena part d'aquesta potència poden tenir més impactes, poden
necessitar més línies, més infraestructures. Més visible no vol dir que tingui més impacte, vol dir simplement que és més visible. El tamany també està condicionat per la viabilitat dels projectes. I en aquest sentit, el que vull dir és que els projectes d'energies renovables, els projectes de plantes solars fotovoltaiques, tenen una viabilitat que depèn d'un equilibri molt ajustat. Hem d'optimitzar costos de construcció, costos d'operació, i això en comarques com el Bages és encara més rellevant, perquè la radiació aquí a la comarca és suficient per fer viables projectes, però és clarament pitjor o clarament inferior a d'altres zones de Catalunya o de l'estat espanyol, encara més. S'han de promoure totes les instal·lacions. S'han d'aprofitar el màxim de teulades que sigui possible. S'han de fer plantes petites, s'han de fer plantes mitjanes, però també s'han de fer plantes grans. Hi ha a Catalunya milions de persones que no poden utilitzar una teulada pròpia, no la tenen. I, per tant, necessiten que la seva generació d'energia neta estigui produïda en instal·lacions col·lectives, per dir-ho d'alguna manera, com les que hem de proposar. I que, en alguns casos, com és el dels projectes que desenvolupem des del Gluprom, els requereixen un cert tamany. Estem davant d'un repte que és enorme i que és una possibilitat real. El repte és enorme i, per tant, els mitjans, els medis necessaris han d'estar a l'alçada d'aquest repte. Una mica més com a perspectiva, el quadre que veieu, encara que es vegi petit, és el mateix que hem vist abans. Volia veure on estem, al Bages. Bueno, ara mateix, al Bages hi ha aprovats per la ponència d'energies renovables únicament 6,3 o 6,35 megawatts de potència. I no són gaires més els que estan ara mateix pendents de valoració. La ponència té sobre la taula únicament 119,8 megawatts nominals de potència a tota la comarca. Quan, en canvi, veieu, i si vau sentir la primera ponència o la primera sessió, els objectius que ens explicava Juanjo Escobar, tenim l'objectiu d'arribar fins a 36.000 megawatts l'any 2050 per poder-nos abastir d'energies renovables. Per tant, estem realment molt lluny. Necessitem una nova mirada per part de tothom. Tothom haurà d'entendre que si no volem un canvi climàtic, no volem les nuclears, no volem cremar carbó, volem una energia neta, hi ha d'haver canvis. I, per tant, ens hem de mirar la nova situació amb una nova perspectiva, no? Una nova mirada. Pel que fa als criteris de disseny que utilitzem, els factors que determinen el disseny dels projectes que desenvolupem. Doncs, evidentment, la disponibilitat de tenir terrenys apropiats és fonamental. Necessitem terrenys en els que hi hagi una radiació suficient, on l'orientació, l'orografia acompanyi, que hi hagi una insolació, una orientació cap al sud, que tinguin viabilitat ambiental, que no estiguem proposant projectes allà on hi ha elements o figures de protecció. També adaptar-nos als criteris del Departament d'Agricultura pel que fa a les característiques agrològiques, és a dir, no anar a buscar els terrenys que per més senzills doncs, fossin de major valor agrològic. I, evidentment, hem de trobar la compatibilitat urbanística d'aquests terrenys. I, per descomptat, que els propietaris dels terrenys ho vulguin. Aquest tipus de projectes no s'imposen a ningú. Ningú ens podrà dir és que m'has vingut a imposar un projecte a casa meva. Això depèn de la voluntat dels propietaris dels terrenys. I si ho volen, és legítim que conreïn els seus terrenys amb el conreu actual o amb un conreu diferent, un conreu d'energia. Altres factors són la proximitat o la facilitat per la connexió elèctrica. És evident que les línies elèctriques causen també els seus impactes i que hem d'intentar minimitzar-los. I, a més, hem de trobar el lloc, els punts de la xarxa elèctrica on sigui viable fer aquesta connexió i on, a més de ser viable tècnicament,
el cost d'aquesta connexió sigui assumible. Com a contrapartides, és evident l'instal·lar aquest tipus de projectes, el dur a terme aquestes iniciatives, té com a repercussió directa la reducció de les emissions de CO2, per tant, contribuir a superar el problema ambiental, el problema de canvi climàtic en el que estem tots immersos. Produïm energia neta, autòctona, que no s'esgotarà i els impactes de la qual són, i això és molt important, 100% identificables i reversibles. No tindrem emissions, no tindrem abocaments, no tindrem embassaments que acabin sent una motxilla, una càrrega per generacions posteriors. Si hi ha algun impacte, serà evident. I, per tant, el podrem controlar, el podrem treballar. Com a contrapartides, també deixem de ser dependents d'altres països, reduïm la nostra dependència energètica de tercers països. I això ho aconseguim sense fer grans excavacions, sense fer mines, sense fer sorolls, pudors, emissions tòxiques o sense generar residus reductius. Per contra, es creen llocs de treball, tant en la fase de desenvolupament, que no està escrit aquí en la diapositiva, però també com la de construcció i explotació de les plantes. I aquí voldria gairebé llegir la part final, perquè portem molt de temps queixant-nos de les energies que no ens agraden, de l'energia nuclear, dels combustibles fòssils, de les activitats extractives. No ens agrada el fracking, no ens agrada probablement la mineria de cel obert. I tenim a la nostra mà materialitzar una proposta alternativa que és viable, que és econòmicament sostenible i que, a més, depèn únicament de nosaltres, com a país o com a societat. Ho hem de fer amb responsabilitat, està clar, no es pot fer de qualsevol manera, però tampoc podem anar-nos a l'altre extrem. Hem de fer sense dubtar. Com a contrapartides econòmiques, aquest és un capítol que pot interessar especialment als ajuntaments. Bé, de forma general, la implantació d'una planta solar incrementa la riquesa que es produeix en el territori. S'incrementa allò que produeixen els terrenys. Altrament, el propietari dels terrenys no tindria cap interès en arrendar-los. Però hi ha una repercussió econòmica molt potent, molt important en els ajuntaments, perquè aquest tipus d'instal·lacions estan sotmeses a una fiscalitat forta en quant a impostos. Impost de construccions, d'activitats econòmiques, de béns immobles de característiques especials. Com a grans números, una planta de 50 megawatts deixa al territori més de 11 milions d'euros en els conceptes que us he llegit abans. D'aquests, hi ha una part molt notable, dos terços, que ens arriben a tots, a tota la societat, perquè arriben a través dels ajuntaments. Un ajuntament on s'hi planti una planta de 50 megawatts, en la vida útil d'aquesta planta, rebrà uns ingressos obligatoris per part del promotor de 7 milions d'euros. A més, en acabar, hi haurà l'oportunitat de dir ens ha agradat, ha estat una bona experiència, repetim o no. Si no ha estat una bona experiència, restituïm els terrenys absolutament a l'estat inicial, d'una manera molt senzilla. No hi ha formigó, no hi ha residus. Aquestes instal·lacions es desmantellen de forma molt senzilla i sense deixar cap efecte sobre el terreny. Ens hi estem jugant molt. Ho hem dit, canviem de model o ens quedem igual? Bé, quedar-se igual, la resposta és no, no podem. Des d'Europa, des de la realitat ambiental, estem abocats a un canvi. La crisi climàtica és una realitat i no podem deixar d'actuar. Això és inassumible. Volem desmantellar nuclears, però necessitem alternatives. La fotovoltaica és una alternativa real. Però, a més, ens hi juguem altres coses. Els fons europeus es vincularan a que, com a país, assolim els objectius que ens venen marcats des d'Europa. A Catalunya hem estat durant molt de temps, i som encara, a la cua, a vagó de cua de les renovables. En el futur, un país que estigui en aquesta situació no serà un país modern. No podem donar l'esquena a una transició energètica. I actualment tenim una oportunitat, a més, per incorporar molta gent al mercat laboral. Empobrir
el país desaprofitant aquesta ocasió també és una responsabilitat que està a les nostres mans. Repeteixo, les renovables incrementen els ingressos municipals i això és una oportunitat perquè tots els veïns d'un municipi puguin veure els aspectes positius d'aquestes instal·lacions. I, a més, amb unes rendes que són certes, són segures i són sostingudes. És molt difícil planificar un ingrés segur a 30 anys, doncs amb aquests projectes es pot fer. Molt ràpidament, perquè veig que em queda poc temps. L'impacte tot depèn de com ens el mirem. Estem parlant, de tota manera, d'instal·lacions de poca alçada, a diferència dels parcs eòlics. Aquestes instal·lacions són fàcilment ocultables. Des d'un avió no, des d'un avió són molt difícils d'ocultar, però des de terra podem passar al costat d'una planta i no donar-nos-en. Els procediments d'autorització d'aquests projectes garanteixen la correcta avaluació dels impactes. Estem utilitzant tecnologies lliures de formigó, sense residus, minimitzant els impactes, intentant soterrar totes les línies elèctriques que és possible. I simplement com a quantificació per acabar, estem proposant que només 2 de cada 1.000 hectàrees de la comarca del Bages es destinin a aquest ús i que com a màxim el 1% de la superfície agrícola, amb els projectes que hi ha damunt de la taula, estigui afectada per això. Segons els estudis de l'ICAEN, hi ha un territori potencialment viable a Catalunya. Perdona, Francesc, hauríem d'anar acabant, Francesc. Acabo de seguir, és l'última diapositiva, estic acabant. Al Bages hi hauria un potencial que permetria instal·lar 1.300 megawatts, això segons l'ICAEN. Actualment estem tramitant, s'estan desenvolupant un 10% d'aquests projectes. No m'han de dubtar. Moltes gràcies. Gràcies, Francesc, per la teva intervenció. Ha estat molt interessant la visió que presentes.